A tothom i benvinguts a l'acte de presentació del nou model de governança de l'esport català. Avui ens trobem aquí, en aquest saló d'actes de l'INEFC, diferents representants de diferents àmbits del món de l'esport. Presideix aquest acte l'honorable senyora Neus Munté, consellera de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, i l'acompanyen una gran representació d'autoritats i personalitats destacades del món de l'esport català. Parlamentaris, alcaldes, regidors, directius, presidents de federacions de clubs, també gestors de sectors socials i privats, tècnics i professionals. Agrair-vos a tots vosaltres la presència avui en aquest saló d'actes de la INEFC, però sobretot volem agrair la presència dels esportistes, perquè voleu ser avui aquí en el que pretén ser el punt de partida del que, com després us explicarà el secretari general de l'Esport, el senyor Gerard Figueres, pretén ser una nova aventura, un nou repte, una nova frontera en l'àmbit de l'esport i del país, també. Això és, en definitiva, l'esport, aquest constant estímul per intentar millorar, per intentar anar portant coses noves, anar superant nous reptes i anar-los assolint. Avui no estaríem gaudint d'un envejable estatut socioesportiu sense l'esperit de superació de tants homes i de tantes dones que han escrit la història de l'esport català. Catalunya és bressol i referència de l'esport. Ho és per història, vocació i esperit. Un país d'essència competitiva i amb una especial sensibilitat per educar els seus infants i joves en els valors més positius de l'esport. Hem crescut a la llum de les primeres figures internacionals i d'equips i gestes que han sorprès el món. Hem acollit uns Jocs Olímpics, la més elevada expressió de l'alta competició, l'esportivitat, la convivència i l'amistat. Aprofitant la ressonància dels grans esdeveniments, durant anys, el Govern de la Generalitat, a través de la Secretaria General de l'Esport, d'acord amb el sector, ha anat construint i consolidant les infraestructures d'un país esportivament modern i ben entrenat. Ho proven els medallistes i diplomes olímpics catalans als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Molts s'han format al Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat del Vallès o en algun dels 10 centres de tecnificació pioners en medicina de l'esport i la lluita contra el dopatge. A la vegada, més de 450.000 nens i nenes participen en els Jocs Escolars i en el ple català d'esport a l'escola cada any. Mentre que milions de catalans formen el teixit social i viu de les més de 18.000 entitats, més de 600.000 esportistes federats i 40.000 instal·lacions de Catalunya compromeses amb l'esport, gestionades principalment per clubs, ajuntaments i empreses esportives. La Secretaria General de l'Esport ha desenvolupat la Llei de l'Esport, que garanteix el nostre dret i el dels nostres ciutadans a practicar esport des de la igualtat social i de gènere. Prestigiosos centres que donen servei i aglutinen a clubs, consells esportius, federacions, voluntaris, professionals i dirigents han madurat i s'han perfeccionat sota la direcció de la Secretaria General de l'Esport. Des del Consell Català de l'Esport es planifiquen polítiques d'actuació mixta i es recolzen esdeveniments privats d'indubtable atractiu i projecció internacional. Practicar esport, individual o col·lectivament, és també un indicador de benestar social i de salut del país, més encara quan es fa de forma popular, com en les grans curses, on milers de persones corren cap a un futur millor per a tothom. Catalunya s'esforça. Això és una autèntica carrera de relleus, entre dirigents, esportistes i aficionats, una autèntica prova de fons. Però ara, abans dèiem que això és, molts homes i dones han escrit la història de l'esport del nostre país, però ara el que ens agradaria és saber on som,
com estem ara? I per fer-ho és importantíssim parlar amb els nostres esportistes. I per parlar amb els nostres esportistes no hi ha ningú millor que el meu company de professió, un periodista de llarga trajectòria a TV3 i a Catalunya Ràdio. Ell és Pere Escobar. Què tal, Pere? Hola. Benvingut. Gràcies, gràcies a tothom per venir avui aquí. Malament anem quan et diuen de llarga trajectòria perquè vol dir que ja tens uns quants anys. Però bé, és el que hi ha. Hem vist un vídeo que em sembla fantàstic i magnífic i m'agradaria felicitar qui l'ha fet. I em quedo amb la imatge d'un nen amb cadira de rodes que es diu Antoni o Alberto Arcadi, que llença l'estic i se'n va abraçar al seu preparador. He estat a punt de posar-me a plorar, però és que jo sóc una mica bleda. Per tant, m'emocionaré quan pugin a mi aquí, perdó, els meus acompanyants, a qui aniré cridant, perquè són gent importantíssima del món de l'esport i m'ajudaran a entendre una mica millor tot això. Per exemple, la Núria Piques, corredora de muntanya, campiona de l'Ultra Trail World Tour. Núria. Gràcies. Bona tarda. El Josep Lluís Segú, CEO d'EducaWeb i d'EP Institute, expert en impacte de polítiques educatives. Això m'haurà d'explicar bé. Senyor Segú, gràcies. La Mònica Bosch, esquiadora a dos Jocs Olímpics, directora general de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern. Mònica. Bona tarda i gràcies. Gràcies. El Josep Antoni Gutiérrez, cap de Medicina de l'Esport de la Secretaria General de l'Esport. Tinc una pregunta per vostè, doctor, que m'haurà de respondre. I em deixareu que faci una paradinha, com fa el Neymar, per presentar-me aquest home que li tinc devoció i d'habilitat. L'Isidre Esteve. Ja no dic ni el Dakar ni dic res, perquè ja estàs presentat. Gràcies, Isidre. Molt bé, doncs arrencarem amb la Núria, si em permet. Practica un esport modern, un esport de risc, però alhora és un esport que podem fer tots, perquè amb unes sabatilles, una samarreta i una muntanya, i una altra cosa aquí, no, però muntanyes en tenim. Muntanyes i sobretot força de voluntat, moltes vegades. Sobretot. Però és possible que aquest esport es popularitzi en un futur proper, el teu? Sí, i tant que sí. Penso que és un esport en alça. Bé, ja venim de generacions enrere, tenim gent que ens van obrir les portes. Tenim un present immillorable, la gent del nostre país que corre curses de muntanya, doncs estem en un nivell, la veritat, envejable. Tenim bona salut, gràcies a Déu, i el futur doncs, penso que és molt i molt bo. Si el treballem bé, doncs serem un país imparable. No sé qui em va dir que gent com la Núria ha fet molt mal a l'esport perquè tots ens veiem amb la capacitat de fer el que fa ella. I clar, no tots tenim el cos ni la preparació que té ella. Té un punt de risc i això ho hauríem d'assumir tots, no? És a dir, que per fer això que fas tu... S'ha de tenir molt de respecte a la muntanya, no se li ha de tenir por, però cal estar preparat, cal saber on ens posem i preveure doncs, les situacions que ens trobarem. No? La muntanya és més forta que nosaltres i hem d'estar doncs, a l'aguait del que ens espera i sobretot doncs, això, estar preparats. Tu ets bomber en excedència i això vol dir doncs, que t'has de guanyar les garrofes com pots. Això a d'altres països està contemplat. Hi ha policies, hi ha guàrdies civils, hi ha bombers, que el seu cos els ajuda. En aquí també hauríem de tenir en compte? Aquí ho hauríem de tenir molt en compte. En aquest cas, doncs, bé, jo estic amb excedència precisament per això, perquè no em puc dedicar a les dues coses i la veritat és que hi ha altres països doncs, que als esportistes se'ls cuida molt bé. No? Bueno, en el cas de la Guàrdia Civil, sense anar gaire lluny, doncs, tenen ajudes molt importants. Ells, mentre doncs, gaudeixen d'aquesta excedència, mentre practiquen el seu esport i se'ls cuida. El cas del Saúl Cravioto, que és policia nacional, i quan fa doncs, el seu esport doncs, doncs, té aquesta excedència, doncs, però remunerada, no? que pot gaudir doncs, de l'esport i a banda no cal deixar el seu treball a un costat com gendarmeria, carabinieris, els forestales a nivell italià. A mi m'agradaria doncs, que es cuidés això i que tinguéssim una miqueta aquest futur assegurat, no? Perquè bueno, no tenim el sou dels futbolistes
però almenys tenir aquest coixinet per saber, no? que ho tenim tot arreglat. N'estic convençut que es farà, perquè és lògic i perquè és molt natural. Al teu costat està el senyor Josep Lluís Agumadi, que m'ho explicaran tot sobre l'evolució de l'esport, l'impacte de programes esportius. Es pot afirmar, com vostè diu, senyor Segú, que es pot mesurar aquest impacte de programes educatius en la societat? Bé, que tots estem d'acord que l'esport és una eina potent de transformació social. Això és una frase bonica. El que nosaltres podem dir i pretenem demostrar és que no només és una frase bonica, sinó que hi comença a haver prou evidència que mostra la transformació que produeix amb els joves i amb els no tan joves i amb els nens el fet de participar en programes amb els que treballa educació i esport, això amb una intenció més de transformar, de fer adquirir valors associats a l'esport o hàbits de vida saludables, i l'esport és un tractor molt potent d'aquests programes perquè enganxa molt en els joves, perquè coses que ja intentes transmetre des de l'educació, quan ho lligues a l'esport es fa molt més fàcil, i això és el que mesurem en els nostres programes. Però tot això és computable, és a dir, és quantificable. Clar, eh? Comencem a generar evidències preguntant als propis nanos, als mestres i a les famílies que detecten canvis amb com s'esforcen els nanos, amb rendiment escolar, amb hàbits de vida més saludables, amb compromís amb les diferents tasques. Anem detectant canvis que podem inferir, perquè en molts estudis ja tenim també un grup de nanos en els que no es fa aquest programa i, per tant, podem veure diferències entre els nanos que participen a programes i nanos que no. Per tant, el cors d'evidències que anem generant al voltant d'això cada cop és més fort i, per tant, podem dir que l'esport és una potent eina de transformació social. I dir-ho amb dades. Irrendible. A veure, el retorn d'invertir en programes de transformació social amb nanos i amb joves és evident que és molt gran, perquè estem millorant el capital humà del país amb edats molt, molt joves, i això té un rendiment durant tota la trajectòria del nano, ens ho torna amb una vida més feliç per ell, una vida més plena i segurament amb millors, al final, amb un millor futur, segurament si té un millor rendiment escolar tindrà accés a millors feines, tindrà accés a millor sou, i alhora haurà integrat aquests valors i els transmetrà a la gent que està al voltant seu, a la seva família, companys de feina. Per tant, el retorn de la inversió en educació i en educació amb nens i amb joves sempre és molt alt, i en el cas d'aquests programes especialment alt. Doncs ja tenim dues coses acordades. Un dia parlarem dels pares també, però no vull entrar en un jardí ara que no em toca i no vull. Mònica, bona tarda. Bona tarda. Tinc una enveja que et moro. Em passa igual amb la Núria, em passa amb l'Isidre, em passa amb els esportistes. Tu has estat a dos Jocs Olímpics. Per dur bé una federació, per treballar com a directiva amb esportistes, és important haver-ho estat? A veure, sí que és veritat que no és imprescindible per ser un bon gestor haver sigut esportista, però és veritat que el coneixement, l'experiència d'haver-ho estat, doncs et dona una visió, no? Doncs que evidentment et dona un avantatge a l'hora d'estar al davant d'una gestió esportiva, no? Crec que també és important que hi hagi formar equips multidisciplinars, no només doncs, que vinguem gent de dins de l'esport, sinó també es poden ajudar, no?, altres maneres de gestionar de fora, i farem créixer, doncs, jo crec, una mica més a l'esport. No? Al final, com tots els esportistes sabem, no?, jo crec que la clau de l'èxit és tenir un bon equip. I saber què et reclamaran els altres, i per saber-ho, crec que en castellà et diuen ser cocinero antes que fraile, per saber-ho és important haver-ho estat. Ajuda que no t'enganyin i ajuda a conèixer les necessitats. Totalment, sí, sí, pots donar resposta perquè tu ho has viscut en la teva pròpia pell, les coses que llavors et trobes doncs, que has de gestionar, i és evident doncs, que això et dona un plus, no?, i un avantatge doncs, de cara. Tot i així, haig de dir que evidentment és bàsic la formació, que tinguis una formació, no?, acadèmica en gestió per poder-ho també fer bé. No? Gràcies, Mònica. Doctor, per vostè tenia una pregunta, que és que ja, si feia esport em trobaré més bé, vull dir, això ho arreglarem, si feia esport? Que es trobarà més bé, segur. Sí? Que viurà més anys. Això no ho arreglarem. Bueno, es pot millorar, tot es pot millorar. És vostè un optimista, doctor. No, ara seriosament. Viurà millor i més anys. Sí? Sí. No ho dic jo, no és la meva opinió. Així de ferm, eh? Sí, no ho dic jo, dic, no és la meva opinió, és l'opinió del coneixement científic que ha demostrat, demostra que el sedentarisme ara mateix és la quarta causa més important de mort a Europa, i que qualsevol activitat
que lluiti contra aquest sedentarisme millora aquesta qualitat de vida. Per exemple, al segle passat, al segle XX, es va fer un estudi que indicava que els carters tenien millor esperança de vida i millor qualitat de vida que els seus companys que treballaven a les oficines, assegut, no? I com aquests, hi ha molts estudis epidemiològics que ho corroboren. Més recentment s'ha publicat que les persones que tenen mascota o que tenen gos, que surten a passejar-lo, també tenen més esperança de vida. És evident que l'activitat física és una eina fantàstica per millorar la nostra qualitat de vida, la nostra longevitat i, una cosa molt important, és pot reduir una mica la despesa sanitària, que és una de les coses que ofeguen tots els pressupostos. No? Jo entenc gaire d'això, però em penso que per aquí van les coses. I després, un pot fer l'esforç de fer esport, pot a més tenir una certa gràcia, es pot esforçar moltíssim, però hi ha un gen que jo no sé si està quantificat i trobat, que és el gen Isidre Esteve. D'on es treu aquesta capacitat per competir, per lluitar? Perquè això no ho té tothom, amigo. Bé, escolta'm, moltes vegades jo també m'ho pregunto, no? I també podríem fer la pregunta a tota la gent que hi ha avui a la sala, no? Jo crec que el món de l'esport, això es porta a dins, no? Des de petit hi ha algú que et dona la mà i que et diu prova això, i llavors una vegada es descobreix que té cert talent, però els que estem aquí també sabem que el talent sense esforç no serveix de res, és efímer, no? Per tant, no ho sé, tot això es deu a tota la gent que ens envolta, que ens han donat la mà per un dia provar una activitat determinada i després acabar-se en la nostra vida. S'ha de tenir talent i s'ha de ser caparrut com ho és l'Isidre, ho diu la teva senyora, eh? Bé, no s'ha de tirar la tovallola. No s'ha de tirar la tovallola. Res és fàcil, eh? És a dir, el dia que comences a entrenar, entrenes, et trobes cansat, fas aquell esport i dius bé, no, potser només que faci l'esport, que no entreni tant, no? Llavors al cap del temps te'n dones compte que si et prepares bé físicament, llavors pots desenvolupar al màxim les habilitats per fer millor aquell esport, no? És a dir, aquí no hi ha res, no hi ha cap premi, sinó un sacrifici abans i un compromís. Està claríssim. No hem parlat des que vas anar al Dakar, vam parlar abans que hi anessis, l'has acabat, és bona notícia que estiguis aquí. L'última vegada que hi vas anar vas estar no sé quants mesos a l'hospital, gairebé un any. Això vol dir que el coixí intel·ligent ha funcionat. Sens dubte, sí, ha estat una gran cursa on bé, de fet el nostre projecte tenia dues vertents, un era el projecte esportiu, naturalment aquest ha funcionat, hem aconseguit un resultat fantàstic amb uns parcials molt bons i amb l'equip que teníem naturalment és fantàstic, no? I després hi havia una part més social, no? Que era el desenvolupament d'aquest coixí intel·ligent, que el que pretén és previndre l'aparició de llagues a pressió, això ha anat fantàstic, ho hem tastat a la cursa més dura del món, 15 dies amb moltíssimes hores al volant, entre 12 i 15 hores cada dia, i la pell està impecable. Així que el coixí a punt per arribar al mercat i ajudar tota la gent que ho necessiti. Parlant de gent que ho necessita, jo m'he quedat, no sé si a tu t'ha passat igual, amb la imatge d'aquell nen, Albert, sí. Arcadi, Antoni, no sé com es diu, que ha llençat l'estic i se n'ha anat a abraçar. Aquesta gent que fa aquest sobreesforç, també l'hem d'ajudar? Bé, jo crec que naturalment aquí hi ha una feina que s'ha de fer i com molt bé dius tu, se'ls ha d'ajudar, no? Jo crec que des dels clubs, des dels màxims responsables de l'esport, el que s'ha de fer és fomentar l'esport inclusiu. Està molt bé que persones amb discapacitat practiquin un esport de forma conjunta perquè les regles d'aquell esport així ho diuen, no? Però penso que s'ha de diferenciar molt bé el que és l'esport com a lleure i el que és l'esport com a competició. No, jo crec que quan parlem d'esport i lleure, sobretot amb les edats més joves, i aquí n'hem parlat molt dels nens que han de jugar, han de fer un creixement naturalment personal, és a dir, hem de fomentar que des de petits l'esport sigui inclusiu en el màxim, saps? Perquè estan jugant. I llavors quan arribem al món de la competició, el nen ja decidirà si vol competir i llavors si vol competir dins d'un equip i llavors naturalment s'haurà de regir per les regles que hi ha en aquell esport, no? Però sobretot hem d'incidir en aquest tema, crec que és important. Senyors, senyores, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per donar un cop d'ull al futur més immediat, ara ens l'explicaran millor, i parlant de futur, anem a veure quin pot ser aquest futur. Ha arribat el moment d'adoptar un compromís amb tu. Amb tu, amb tu, amb tots vosaltres i amb nosaltres mateixos. Volem construir una societat més saludable,
on la pràctica de l'activitat física esdevingui un hàbit. Els hàbits s'adquireixen a casa i a l'escola. Els més petits són el motor del canvi. Aquests hàbits adquirits de ben joves els hem de consolidar i mantenir al llarg de tota la trajectòria vital de les persones. Hem d'aconseguir entre tots una àmplia i sòlida base d'hàbits esportius que faran de Catalunya una societat més saludable i enfortiran la base perquè en el futur puguin sorgir grans esportistes que aspirin a l'alt rendiment. Volem esdevenir un país que millori més encara els resultats esportius d'alta competició a nivell internacional. Disposem d'instal·lacions públiques i de l'esforç dels clubs esportius privats catalans que treballen amb els millors professionals. Hem de consolidar els èxits esportius assolits en competicions i disciplines no olímpiques i seguir demostrant la bona salut del nostre esport a les competicions internacionals. Volem convertir-nos en un país de referència a Europa i al món en l'àmbit de l'esport. Per tal de promocionar l'activitat física entre la societat i l'excel·lència en el rendiment esportiu, hem de considerar l'esport com una política d'Estat. Per aconseguir-ho, necessitem un nou model de governança de l'esport català. Aquest és el nostre compromís amb tu, amb tu, amb tu i amb tots vosaltres. Senyores i senyors, ara sí, ha arribat el moment, el motiu pel qual tots som aquí, que és conèixer bé aquest nou model de governança de l'esport català. I per explicar-nos-el, no hi ha millor persona que el secretari general de l'esport, el senyor Gerard Figueres. Benvingut. Som tot orelles. Moltes gràcies. Bon vespre, consellera, autoritats, amics i amigues del món de l'esport. Moltes gràcies per ser-hi i també molt personalment doncs, per fer l'esforç de ser un dilluns a les 7 del vespre aquí a l'INEF. Però ja fa molts dies que amb l'equip d'esports de la Secretaria General teníem ganes de trobar-nos, de veure'ns, de compartir amb vosaltres doncs, alguns, jo diria, reflexions, algunes propostes que fa temps que portem pensant, algunes de les quals ens heu incentivat des del sector i que esperem que doncs, després d'aquesta primera diguem, compartició amb vosaltres siguem capaços de tirar endavant amb plegats. Com bé sabeu, el govern de la Generalitat doncs, té un mandat clar del Parlament en aquesta legislatura, que no és altre doncs, que deixar a punt estructures en tots els àmbits doncs, per si el país decideix endavant. Nosaltres des de l'esport no n'hem volgut quedar al marge, no n'hem volgut ser una excepció i per això doncs, fa temps que ens hem posat a treballar, ens hem arremangat. De fet, fa poques setmanes, just abans de festes, deixàvem a punt la que segurament serà la infraestructura associativa diguem més important del món de l'esport català, el Comitè Olímpic de Catalunya, del qual aprofito per saludar el seu nou president, el Gerard Esteve, i també el seu vicepresident, el Xavier Vinyals. I el que fem avui és un pas més en aquesta diguem, via de deixar a punt, de definir, de construir, que té doncs, molt a veure amb tot allò de l'àmbit públic, amb tot allò de com hem de governar, com hem d'organitzar l'esport en la Catalunya del futur. Tot i que sigui un exercici que estem fent en un moment històric concret, és un exercici que volem fer de forma compartida, amb tothom, sigui quin sigui el seu horitzó nacional, perquè entenem que l'esport és transversal i que, per tant, totes les opinions que vulguin ser donades són importants i que aquest nou model de governança de l'esport català l'hem de tirar endavant sí o sí, sigui quin sigui l'horitzó nacional del país. Avui farem només un punt de partida. Avui us convidarem a construir junts aquest model de governança i espero que després d'aquest tastet, doncs, entre tots plegats, en puguem tenir un molt bon resultat. Us demano un punt de paciència, perquè si bé els que m'han precedit doncs, han tingut un punt de frescor i evidentment doncs, pel que representen, no? Extraordinari, doncs, això que jo faré a continuació no deixa de voler ser doncs, una petita conferència, parlant de contingut, de coses potser un punt més feixugues, però que des del meu punt de vista, doncs, des del nostre punt de vista, són importants i que per tant doncs, us demano un punt de paciència, tot i que intentarem ser el més àgils possible. Per començar, per tant, doncs sabeu que l'esport català és avui un model d'èxit. És un model que han forjat generacions i generacions
d'esportistes, de dirigents, de tècnics, de formadors, d'entrenadors, generacions de federacions, de clubs, de consells esportius, de mitjans de comunicació, de premsa també, i que és producte d'una feina conjunta que han fet aquestes generacions. Generacions que hem treballat de la mà fins avui i que ho hem fet amb el mateix esperit que tenien els primers forjadors de l'esport català. Aquells que a finals del segle XIX i principis del XX fundaven els primers clubs esportius catalans i tenien els primers èxits, tant esportius com organitzatius. Tots vosaltres, per tant, i les institucions que representeu, heu estat i sou una peça clau en aquest engranatge d'èxit esportiu i que fa que avui l'esport sigui un estàndard de projecció de Catalunya al món, però també un pilar fonamental de l'estat del benestar a casa nostra. Des de la recuperació de la democràcia i de les nostres institucions d'autogovern, el país ha estat capaç de teixir un model que ha funcionat durant gairebé 4 dècades. Però aquest model, i ara sentíem algunes de les noves necessitats que tenim esportivament, doncs ja comença a patir un cert desgast. Aquest model necessita d'una renovació, d'una actualització, tant per adaptar-se als nous temps com per poder continuar sent un model d'èxit i útil per als nostres esportistes, per al nostre teixit esportiu. També necessita una renovació per tal de deixar les estructures a punt per al nou país. Pocs països tenen una oportunitat de repensar-se ells mateixos. El moment històric que vivim ens la dona. Per tant, creiem des de l'esport que no ens la podem deixar escapar. És per aquest motiu que avui us hem convocat, que avui ens hem convocat, per convertir en vosaltres la voluntat de posar les bases per a un nou model de governança de l'esport català. Un nou model de governança, és a dir, qui fa què? Repartiment de rols entre l'administració, les administracions i el sector, que és ric i divers. Un nou model de governança que doti l'esport del nostre país d'unes estructures legals, jurídiques, modernes, senzilles, simplificades, adaptades per encarar els propers 15 o 20 anys i també que l'acompanyi un model d'una fortalesa econòmica que doni al sector la màxima estabilitat possible. Per a fer-ho, us haig de dir que des del govern portem ben bé un any, en primer lloc, veient fortaleses i debilitats del nostre model esportiu. També fixant-nos en què fan altres països, especialment en aquells que ens agrada més assemblar-nos-hi, de centre Europa, Dinamarca, Holanda, Suècia. També escoltant el clam del sector i totes aquelles mesures que ens heu posat i ens aneu posant sobre la taula, algunes de les quals vàrem parlar en aquesta mateixa sala, en el marc del segon congrés de l'esport català. Però sobretot, i crec que això és el més valuós, comptem amb 4 dècades d'experiència, de desenvolupament d'un model que, com sabem, té aspectes a millorar, evident, però que ha estat un model exitós. A banda de mirar què fem i què fan, també hem intentat tancar els ulls. Hem intentat imaginar-nos com voldríem que fos la Catalunya esportiva d'aquí a 25 anys si avui poguéssim començar de nou i poguéssim començar a escriure en un full en blanc. D'acord amb aquest exercici, amb aquesta anàlisi, avui, com a govern, tractarem de proposar-vos una proposta de bases, una proposta de sortida, sobre la qual us convidem, com he dit, a treballar plegats. Una proposta, doncs, de nou model de governança, que si ens proposem fer-la, en primer lloc ha de respondre a una pregunta. Un nou model de governança, per a què? Quins són els objectius esportius que com a Catalunya ens volem fixar? Doncs bé, creiem que ens hem de fixar 2 grans objectius de país sobre els quals construir aquest nou model. 2 objectius paral·lels, 2 cares d'una mateixa moneda que han d'avançar indestriablement l'una de l'altra. Primer, volem construir una societat més saludable, on la pràctica de l'activitat física esdevingui un hàbit diari i durant tota la vida de les persones. Per tant, com deia el doctor Gutiérrez, una societat en la que la gent sigui activa, en la que se senti millor i que cada dia senti la necessitat de fer una mica d'exercici físic, de fer activitat física. Segon, esdevenir un país d'èxit esportiu amb encara millors resultats esportius que ens ajudin a medir-nos amb els països d'arreu del món. Som un país referent, sabeu, participem, tenim infraestructura, tenim experiència, tenim èxits, però creiem que encara ho podem fer millor. 2 objectius, per tant, que com a punt de partida us plantegem. El binomi societat saludable i èxit esportiu, com la suma guanyadora que ens farà ésser un país de referència a Europa i al món.
És clar, i vosaltres sou gent del sector, que això implica un canvi de paradigma. Fins ara centràvem gairebé tots els esforços en la competició, en fer que tinguéssim els millors resultats en disciplines olímpiques i en disciplines no olímpiques. Però ara haurem d'eixamplar una mica més la mirada i no fixar-nos només en els 3 milions de practicants, sinó intentar arribar als 7 milions i mig de catalans per seduir-los a l'hora de fer activitat física. Per tant, canvi de paradigma que requereix, evidentment, obertura de mires i que ens requereix avui, i tenim ganes de fer-ho, doncs, solemnitzar aquesta nova manera d'entendre l'esport, aquesta activitat física i aquest esport a casa nostra. Des del govern entenem que hem de predicar amb l'exemple, que hem de ser els primers en fer-ho. I per això passa, per exemple, doncs per fer canvis de noms. De la Secretaria General de l'Esport a la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física. Però no ens hem de quedar només amb els canvis de noms, sinó que al costat de tota l'estructura que tenim ja avui en funcionament d'alt rendiment forta, hi haurem de posar també un conjunt de programes sòlids que ens permetin evidenciar que l'activitat física és també una prioritat en quant a política pública del govern del país. Permeteu-me entrar una mica més en detall sobre algunes idees al respecte d'aquests dos grans objectius, tenint en tot moment el ciutadà, l'esportista, en el centre d'aquestes idees. Primer objectiu, no? Que l'activitat física esdevingui un hàbit diari. Per tant, pel que fa a la construcció d'una societat més saludable. Ho sabem, ho veiem, tot i que a vegades no ens hi parem prou a pensar. L'evolució de la societat al llarg dels segles ha generat uns hàbits de vida amb una clara tendència al sedentarisme. Aquest fenomen és un fenomen creixent i que està molt relacionat amb una societat avançada tecnològicament. La tecnologia ens fa la vida més fàcil, però la tecnologia comporta una disminució en la despesa diària d'energia. 5 milions de persones moren al món cada any a causa del sedentarisme. 5 milions. A Catalunya, l'any 2015, un 21% de la població es declarava sedentària, segons l'enquesta de Salut Pública de Catalunya. Hi ha, però, nombrosos estudis que han evidenciat que practicar 30 minuts d'activitat física al dia redueixen a la meitat el risc de patir malalties cardiovasculars, diabetis i obesitat. Els hàbits s'adquireixen a casa i a l'escola. I per tant, si volem que l'hàbit de practicar activitat física sigui això, un hàbit diari, l'hem de començar a practicar a l'escola, que és on comencen les petites revolucions. Hàbits, i us vindran a tots al cap, com la manera de tenir cura de la nostra higiene personal, com els horaris en els que hem de fer cada àpat, o com la necessitat de reciclar els residus a casa. Són hàbits que hem adquirit a l'escola, que hem incorporat a la família i que probablement hem dut a terme al llarg de la nostra vida. Per tant, el que us plantegem és que també la petita revolució de l'activitat física sigui un hàbit que comencem a l'escola. Ull, no només a l'escola, però sí, sobretot a l'escola i sumant esforços amb les famílies. Per tant, sumant la feina dels pares amb la dels docents. Tan important com la generació de l'hàbit és el manteniment del mateix. Això implicarà definir polítiques transversals perquè puguem implementar des de l'administració, i quan dic administració no vull dir només Secretaria General de l'Activitat Física i l'Esport, sinó que vol dir des de salut, des d'educació, des de benestar social, des de treball, i també conjuntament amb altres administracions, sobretot ajuntaments i diputacions, i implementar conjuntament amb el sector, clubs, consells, federacions, teniu un nou horitzó a l'hora de treballar també des del punt de vista de l'activitat física. Això implicarà que posem sobre la taula mesures que avui potser ens poden semblar difícils, fins i tot inverossímils, però que no podem renunciar ni tan sols a plantejar-les. Per exemple, podem treballar en un concepte d'escola activa i plantejar la necessitat d'incorporar una hora al dia d'activitat i educació física a l'escola, que és allà on tots els infants hi van i tenen garantida la possibilitat de practicar activitat física. O, per exemple, hem de generalitzar la prescripció d'activitat física per part dels nostres professionals mèdics, acompanyada de professionals de l'activitat física i de l'esport? Són preguntes que ens hem de plantejar, que des del govern creiem que han de tenir una resposta positiva, però que creiem que hem de plantejar conjuntament amb tots vosaltres. Tot plegat amb l'objectiu, com deia, d'eixamplar la base de practicants i d'aconseguir una societat més activa, amb totes les conseqüències positives que, per exemple, en termes d'estalvi en despesa sanitària, en termes de millors resultats acadèmics o de major inclusió social, estan científicament demostrats. Tot això pel que feia al primer objectiu, generar l'hàbit
de l'activitat física diària. El segon objectiu, que és tenir millors resultats esportius a nivell internacional. Si disposem d'una base més àmplia de ciutadans actius, ja des de les edats escolars, tindrem un teixit més gran de ciutadans que podran esdevenir esportistes potencials, els quals podrem identificar i començar a testejar en programes que potser en el futur desenvolupen en alt nivell esportiu. Ho hem vist, avui Catalunya compta ja amb infraestructures tant públiques com privades que aconsegueixen oferir als nostres esportistes les millors eines per maximitzar el seu potencial esportiu. Al costat d'instal·lacions públiques, com els centres de tecnificació que existeixen arreu del país o del CAR de Sant Cugat, tenim també infraestructures privades dels nostres clubs, de la societat civil, que treballen amb els millors professionals i amb centenars i milers de voluntaris per fer que tinguem excel·lents resultats. Ho hem vist un any més, hem clos un estiu olímpic a Rio, en el que el nom de Catalunya, si bé no hi ha pogut figurar amb l'etiqueta de l'equip del TeamCat, doncs hi ha sigut present en forma de molts esportistes que han alegrat el medaller, que ens han posat a un molt bon nivell i que, per tant, ens han demostrat que en els esports olímpics, al costat de les disciplines no olímpiques, avui Catalunya és capaç de medir-se amb qualsevol altre país esportiu d'Europa i del món. No obstant, i malgrat aquests èxits, ens cal ser capaços no només de consolidar-los, sinó d'anar un punt més enllà. Aquesta fortalesa esportiva, doncs, ha de permetre'ns aspirar a dotar a clubs i federacions de més i millors eines per a desenvolupar les potencialitats dels nostres esportistes. Entre d'altres, això ha de voler dir que hem de generar mecanismes de diàleg entre clubs, consells esportius, federacions, centres educatius i famílies. Per què? Doncs per poder identificar el talent esportiu ja en l'edat escolar. També pot significar, per exemple, que hem d'evitar la davallada en la pràctica esportiva que es produeix després de l'etapa escolar obligatòria. I vol dir, doncs, que hem d'incrementar la competició esportiva en les etapes postobligatòries, especialment en la universitària, i quan parlo d'esport universitari a tots us ve al cap quelcom en el que sí que ens podem fixar, per exemple, en els Estats Units, com és el que vol dir l'esport universitari en els Estats Units d'Amèrica. Però també vol dir que hem de continuar oferint competició esportiva, potser no de la mateixa manera que la que fan en les disciplines, diguem, tal i com les avui les coneixem, per a aquelles persones que en la seva edat laboral i de jubilació vulguin continuar fent esport o activitat física. Els nostres esportistes d'alt rendiment els hem d'oferir una dual career real. Això vol dir que els hem d'oferir formació durant tota la seva vida i suport en la seva incorporació en el món laboral. També ens podem fixar en el que fan altres països, ho ha dit la Núria, i ho cito. Fixem-nos, per exemple, en les facilitats que tenen els esportistes italians per incorporar-se a la funció pública del seu govern. Per tant, dos grans objectius, societat saludable i millors èxits esportius, al costat dels quals també voldria subratllar amb una constant que crec que ha de ser important en el nou país, i que és que al costat d'aquests dos grans objectius hem de fer que el sector de l'esport sigui un dels motors econòmics del nou país. Per tant, aquest nou model de governança també ha de ser capaç de posar en valor l'impacte econòmic que té l'esport avui en la dinamització econòmica dels nostres municipis, de les nostres comarques i del conjunt del país. Per tant, sabem el què, dos grans objectius de país. Ens cal el com. Com volem convertir l'activitat física i l'esport en un model de governança que hi estigui al seu servei? Com hem de treballar per assolir aquests dos grans objectius? Com hem de governar el sistema esportiu català? Doncs molt clar, convertint l'activitat física i l'esport en una veritable política d'Estat. Des del govern tenim la convicció que tant la promoció de l'activitat física com la consecució de millors èxits esportius han de configurar una política d'Estat en majúscules. El model de governança que faci possible definir i implementar polítiques i programes que derivin d'aquests dos grans objectius ha de basar-se en el pacte, en el model català d'èxit per excel·lència. Ni l'administració ha de voler-se inhibir de fer política esportiva, perquè és un terreny massa important, ni tampoc ha de pretendre executar-la en exclusivitat, sinó que ho hem de fer a la catalana manera, que és la concertació, concertant, pactant entre l'administració i el sector i la societat civil. L'activitat física i l'esport serà considerada, doncs, una política d'Estat en majúscules si tots ens la fem nostra,
Si la definim i implementem entre el sector públic, l'associatiu i el privat. I no dic només implementar, sinó dic si la definim i implementem junts, entre l'administració, el sector associatiu i el sector privat. Tenim la sort a Catalunya de disposar d'un ecosistema esportiu amb milers d'actors, amb centenars d'actors que tenen ganes de ser-hi, de dir-hi la seva, d'aportar. Que afortunats, aprofitem-ho, doncs no hi sobra ningú. Ens proposem, doncs, assolir els objectius de país a través de la concertació, amb tots els agents implicats, com es fa a l'esport, treballant en equip, i definint els rols que cadascú de nosaltres hem de tenir en aquest apassionant camí. Si l'activitat física i l'esport són salut i estalvi sanitari, són polítiques de gènere, són formació i millor rendiment acadèmic, són inclusió i benestar social, són dinamització econòmica i creació de llocs de treball, són cohesió territorial i projecció de Catalunya al món, estem obligats a treballar junts, molt més del que ho estem fent ara, molt més. Perquè tot això tiri endavant, però a ningú se li escapa. Calen recursos, calen diners. I per tant, si tenim els objectius i la manera de treballar-los, ens cal, i us proposem, que definim un nou model de finançament per a l'esport català. Un nou model sòlid de finançament per a l'esport i l'activitat física d'aquest país que combini uns pressupostos públics amb majors dotacions de les que tenim ara, amb fons de finançament estables, que puguin ser un punt independents de l'oscil·lació del cicle polític. Mecenatge, patrocini, fiscalitat, loteries, obligació de llicències... Hi ha ple de models que podem estudiar i que podem aplicar, que hem d'aplicar a casa nostra si volem garantir aquest finançament estable en l'esport del nostre país. Us convidem doncs al diàleg. Això que us hem plantejat, això que us comencem a plantejar, és tan sols un punt de partida. Un punt de partida que avui hem volgut compartir amb vosaltres, amb l'objectiu d'establir un diàleg sincer, tan profund com calgui, que incorpori les reflexions de tothom, perquè totes són importants, i que acabi generant un model de consens. Diàleg i consens amb el sector associatiu i privat. Diàleg i consens entre les administracions. I diàleg i consens, i aquesta per mi és molt important, entre els diferents departaments, en aquest cas del govern de la Generalitat. També entre els diferents grups amb representació parlamentària, perquè tot això s'haurà de transformar un dia o altre en forma jurídica. Per tant, ells també és important que hi siguin. A partir d'avui, doncs, us citarem per dialogar, per discutir, per aportar. Tenim moltes ganes de fer-ho. Tenim moltes ganes de fer de Catalunya un gran equip. Perquè l'esport és vida. Perquè creiem en l'esport. Creiem en el país i en la capacitat de la seva gent de fixar-se reptes i de treballar per assolir-los. Perquè avui ja tenim un bon pòsit de 450.000 escolars que fan esport, de 700.000 persones que a Catalunya tenen llicència federativa i de gairebé 3 milions de practicants habituals. Però tenim, sobretot, molt camp per créixer fins a arribar als 7 milions i mig de catalans i seduir-los. Seduir-los perquè a través de l'activitat física facin salut, perquè es formin, perquè aprenguin, perquè s'ho passin bé, perquè competeixin i competint guanyin, però perquè competint perdin i sobretot es tornin a aixecar i aprenguin dels errors. Sobretot perquè siguin més feliços i perquè construeixin el seu projecte de vida a través dels valors de l'activitat física i l'esport. Fem-nos nostra la frase de qui fou Premi Nobel de la Pau, de Nelson Mandela. President Mandela, quan recollia el Premi Nobel, va dir: l'esport té el poder de transformar el món. L'esport té el poder d'inspirar i té el poder d'unir a la gent com poques coses. L'esport té més capacitats que els governs d'enderrocar barreres socials. N'estem convençuts, i perquè n'estem convençuts i que l'esport és vida i que la vida la volem viure en plenitud. Depèn només de tots nosaltres. Moltes gràcies. Us ho agraeixo molt, però no hem acabat aquí.
Avui, com us deia, és un punt de partida. I per mi també us haig de dir que és molt important que avui aquí hi hagi la consellera de la Presidència. N'hem parlat molt. Crec que la consellera coneix bé les capacitats que té l'esport en el nostre país per transformar-lo i per fer-lo avançar. I jo voldria avui que fos la consellera qui us convidés a fer de Catalunya un gran equip. Consellera, ens hi convides? Bon vespre a tots. Pensava fa un moment com podia adreçar-me a tots vostès per saludar-los i sobretot per agrair assistència avui aquí als exsecretaris generals de l'esport, als presidents de l'UFEC, de l'USEC, de la plataforma per seleccions catalanes, als esportistes, als professionals de l'àmbit esportiu, el president, vicepresidents, conseller delegat dels clubs, els presidents de les federacions, secretari general de la Presidència, secretari de l'Autogovern, delegat del Govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, diputades, alcaldes, regidors, director del Consell Català de l'Esport, director del CAR, director de l'INEF, gràcies per l'acollida. I crec que la millor definició és referir-me, com a tots els que esteu aquí, moltes altres persones, coautors del nostre sistema català de l'esport. De fet, avui parlem de l'esport i parlem de Catalunya, i això requereix fer-ho des d'una perspectiva amplíssima i molt oberta, com ha fet el secretari general de l'esport al llarg de la seva intervenció. Amb l'aposta per l'esport, Catalunya va fer ja fa anys una aposta per la modernització social, per la millora de la societat i per l'assumpció de nous reptes. I tal com ell explicava, l'esport és una de les eines més potents de socialització i d'educació i un factor clau per la inclusió i la cohesió social. Ho sabem bé. Ho és pel seu paper transmissor de valors, l'esforç, l'esperit de superació per assolir nous reptes, per aprendre a guanyar però també a perdre, el treball en equip. Sovint cedim el protagonisme d'un en benefici del conjunt i com a garant de la igualtat d'oportunitats. És ben sabut que el nostre sistema disposa d'una estructura associativa ben sòlida. Hem pogut abans observar unes xifres que són absolutament impressionants. Però també aquesta dimensió econòmica i dinamitzadora innegable, ja que representa el 2,1% del PIB, generadora de llocs de treball, que s'ha promogut l'especialització de diverses professions, que genera un gran ressò mediàtic i forma part dels sistemes educatius i de salut. Però tot i així, com apuntava abans, no existeix una única visió de l'esport i això reforça la seva riquesa. Podem parlar tant de polítiques públiques com de finançament, de col·laboració públic-privada, d'esports de masses i d'altres minoritaris, de disciplines que tenen una llarga història i altres de molt més recents, de l'esport adaptat a les persones amb algun tipus de discapacitat, de l'esport per lluitar contra la discriminació envers les dones i també contra el racisme o la xenofòbia, de la capacitat preventiva i del foment d'una vida saludable, de l'esport des de les edats més primerenques i al llarg de tota la vida. L'esport ens permet explicar com som, com volem que sigui el nostre entorn i ens permet explicar-nos al món. Des del punt de vista de la projecció internacional, i en tenim avui aquí grans exemples, l'esport català és un referent, un absolut referent per la qualitat dels nostres esportistes, però també dels tècnics, dels clubs, de les entitats esportives, dels esdeveniments, dels equipaments, dels centres de tecnificació. Tenim en l'esport una immillorable carta de presentació. En l'escenari esportiu de cada país i de cada ciutat s'hi veu reflectida la seva societat. I en el cas de Catalunya, aquesta societat és canviant, és heterogènia, és plural i defensa i es posiciona a favor d'uns determinats valors. Un model que treballa per generalitzar la pràctica de l'activitat física en termes de salut i per l'excel·lència en el rendiment esportiu. Però l'esport no és aliè al moment social i polític que viu el nostre país i per la seva capacitat de vertebració el considerem de totes totes una autèntica estructura d'estat. El nostre objectiu és preparar-les i tenim gran part de la feina feta i a punt, gràcies a tots els que hi heu contribuït i ho feu possible. La nostra voluntat és la de poder facilitar les eines que permetin als catalans i les catalanes viure millor.
disposar de majors oportunitats de progrés i de creixement personal. Vosaltres, en el marc del segon congrés de l'esport, vau manifestar la voluntat que Catalunya es dotés d'instruments d'estat per tal d'esdevenir referents pel que fa a l'activitat física i l'esport, per tots els beneficis socials i econòmics que això comporta, perquè l'esport arribi a tothom, perquè els valors de l'esport es transmetin com a signe d'identitat pròpia i, com deia, per projectar-nos al món, des de Catalunya al món. Sabem que disposem d'un bon model pel que fa a l'esport català, prou madur i consolidat per poder encarar ara una actualització, una posada al dia, reforçant el concepte de patrimoni de tots, perquè l'activitat física i l'esport és aquest patrimoni de tots que hem de fer que arribi a tothom i que pugui ser útil per a tothom. Sou coneixedors del compromís del govern amb l'objectiu que se li ha confiat. Com sabeu, ens estem preparant perquè els ciutadans de Catalunya puguin decidir el futur polític col·lectiu del nostre país, un país en el que necessàriament l'esport formarà part de la seva columna vertebral. També coneixeu quin és el nostre tarannà i quina és la nostra manera de fer les coses. I és per això, tal com deia el secretari general de l'esport, que volem treballar colze a colze amb tots vosaltres, des d'un diàleg obert i transparent que no vol excloure ningú i des de la concertació. Són importants totes les idees i volem que tothom hi pugui participar activament de tal manera que aquest treball, aquest diàleg, culmini la propera primavera en un pacte nacional per a l'activitat física i l'esport de Catalunya que esdevingui un full de ruta en el que ens impliquem tots. A més, aquest pacte nacional es traduirà en una llei que el govern es compromet a portar al Parlament i que haurà de legislar l'àmbit esportiu en el futur. Nous temps, nous horitzons, nou marc jurídic. Encoratjo tothom a participar en la construcció d'aquest nou model de governança de l'esport català, prenent com a base la molta feina i ben feta, acumulada i projectant-nos en un futur ple d'oportunitats i desafiaments. Aquests dos instruments, el Pacte Nacional i la llei, hi contribuiran ben segur. Avui hem volgut manifestar la nostra voluntat de treballar plegats i de decidir plegats. Decidir entre tots quin model de governança aspirem a tenir en matèria esportiva pel nostre país. Volem continuar mirant amunt, volem continuar ascendint, pujant plegats muntanya amunt amb determinació i amb pas ferm i en els propers mesos ho farem. Farem plegats un nou model que sigui referent i ho aconseguirem. Catalunya té mentalitat esportiva i actitud d'esportivitat. Vull dir amb això que tenim mentalitat de joc amb equip, de participar, de guanyar, respectant sempre el joc net i respectant també sempre l'adversari. En definitiva, mentalitat de fer-ho bé i d'aconseguir-ho. Moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies, secretari, moltes gràcies, consellera. I moltes gràcies també a tots els aquí presents. Gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda aquí des de l'INEF. I també gràcies per acompanyar-nos a tots aquells espectadors que ens han seguit des del canal Esport 3 i que heu pogut també escoltar en directe aquest punt de partida que deien el secretari i la consellera d'aquest nou model de governança. Ha estat un plaer acompanyar-los. Moltes gràcies per la seva atenció. Bona tarda.